Moltes gràcies de nou, senyora presidenta. Bé, com dia abans, estem fent balanç no sols de l'últim any de legislatura i de l'últim pressupost, sinó a més de lo que ha sigut la trajectòria del govern del Botànic. A l'inici de legislatura es van trobar una justícia antiquada i poc eficient, sense mitjans, distant i poc equitativa, que despreciava els drets de la ciutadania valenciana i especialment de les persones més vulnerables. Retallades pressupostàries, les pitjors dels últims anys, insuficients jutjats, recordem que fins i tot el Partit Popular va renunciar en el 2010 a la creació dels 15 nous jutjats, necessitats de personal, en aquest cas que no eren ateses, i mire que s'estava reivindicant per part dels professionals del reforç que feia falta en els jutjats valencians. Immobles poc adequats, per no dir insalubres i insegurs, retras tecnològic, crec que la companya abans ha fet un repàs de lo que són els 3.200 ordinadors que n'hi havia, estructures organitzatives poc eficients, per no dir inexistents, i en total una justícia molt desigual. Es van trobar una administració pública amb una elevada provisionalitat, plantilles insuficients, ofertes d'ocupació pública que no es trauien i taxes de reposició, en aquest cas, super restrictives, per no parlar, en aquest cas, de l'envelliment del personal que treballa per a l'administració pública. Respecte a memòria històrica, mire, cap acció, ni normativa per desenvolupar la llei estatal, ni molt menys per fer-la complir. Davant d'aquesta situació, el govern del Botànic va actuar des del primer minut. Com? A través de diversos eixos. Un eix fonamental va ser crear una justícia més pròxima i igualitària. Va establir diverses línies d'actuació, entre elles una molt important, la reconstrucció del sistema de justícia gratuïta, i s'ha incrementat un 64% les ajudes al col·legi d'advocats i un 76% en el cas dels procuradors, així com augmentar els honoraris i també revisar el que són els barems. També la posada en funcionament de les oficines, en aquest cas d'atenció a les víctimes del delicte, com hem estat parlant fa un momentet. Així com fent una lluita incansable front la violència de gènere, amb major especialització, en aquest cas, de les oficines, que és el que s'està intentant i se va fer d'ara endavant, i amb majors recursos, en aquest cas, en la justícia gratuïta per a les persones que han patit violència de gènere. Altre eix ha estat el de tindre una justícia integral, més accessible i, sobretot, innovadora. Amb què? Amb més pressupost. Mire, del 2015 al 2018 el pressupost ha crescut un 23%, és a dir, 54 milions més que s'invertixen en justícia valenciana. Més jutjats, s'han creat els 15 jutjats que se varen deixar en el seu moment pel Partit Popular i a més ha triplicat el personal de reforç. I sobretot, i una volta fet aquesta avaluació, s'ha fet una millora en quant a infraestructures, en aquest cas amb el nou pla d'infraestructures judicials dotat amb 200 milions d'euros. S'ha renovat el parc tecnològic, com s'ha dit abans, i sobretot s'han creat noves estructures organitzatives, en aquest cas l'oficina judicial i l'oficina fiscal. Respecte a la funció pública, doncs, bueno, tenim la nova llei que s'anuncia que en octubre se presentaria i sobretot se van a convocar totes aquelles ofertes d'ocupació pública que siguin possibles en totes les places que n'hi ha en vacant i que la llei es ho permeta. Per això presentem avui aquesta proposta de resolució que ve a reforçar tot aquest treball continuat, eficient i sobretot productiu de cara a lo que és la justícia valenciana. I continuem reivindicant també al govern de l'Estat, perquè nosaltres ens cansem de reivindicar. Estiga qui estiga en la Moncloa, amb la creació de nous jutjats de violència de gènere sobre la dona amb competència exclusiva. També volem que aquest decret famós de jubilació anticipada de la policia local s'aprovi per part del govern de l'Estat. I a més també reclamem que el govern, en aquest cas el Consell Botànic, continuï aquesta bona llavor iniciada el 2015 amb garantir la formació en perspectiva de gènere, crear grups d'investigació i reflexió envers aquesta matèria, afavorir la incorporació i accés de joves altament qualificats a l'administració de la Generalitat, que falta mos fa, i sobretot avançar en el desenvolupament de la memòria històrica. Creguem que s'ha fet un bon treball i que en aquest cas el govern del Botànic va continuar fent-lo en la justícia també valenciana. Gràcies, senyor García. I ja... Moltes gràcies, senyora presidenta. Mira, senyora Ferrer, mira que jo la tinc a vostè en apreci i sé que vostè se preocupa per la justícia, és una bona professional de la justícia, però, mire, mil veces le daré mil razones que mil veces negarás mil soluciones. Això és el que fa el Partit Popular, que per moltes solucions, per moltes coses que anem avançant, per molts projectes que s'estan ingestint i s'estan fent realistes, vostès s'han instaurat, en aquest cas, en la política del negacionisme. I n'hi haure,
Jo, al final, pues mire, no sé si vostè ha vist la pel·lícula esta de Los Otros, de Nicole Kidman, en la que viu un món paral·lel, en la que al final... Ah, vale, algú no l'ha vist. En la que se fiquen en un món paral·lel i no estan en la realitat del dia a dia. I en la que al final de la pel·lícula, bueno, pues ja sap vostè el que passa, que se donen compte de que han anat a una altra vida molt més millor. Vostès el que estan fent és que estan reivindicant allò que en vida no feren, o sigui, quan estaven governant no feren, i resulta que quan ja no ho tenen, estan dient-nos el que tenim que fer. Quan este govern s'ha preocupat des del minut 1 de donar solució a tota la problemàtica de la justícia valenciana en tots i cada un dels seus aspectes. Però és que no només ens preocupem de justícia, que és esta conselleria, sinó també d'administració pública i també de memòria històrica. Perquè, mire, sense memòria no hi ha futur, per molt que vostès s'entesten en negar-la major. Per tant, li tinc que dir que s'ha treballat i s'ha treballat molt bé. S'ha fet una feina incansable. I jo sols tinc que dir-li una cosa, que vostès se donen compte, que baixin d'aquest món paral·lel i que vinguin al món de la realitat. Perquè nosaltres, mentre vostès estan en aquest món paral·lel, nosaltres seguirem treballant. Moltes gràcies. Gràcies.